Hem començat amb una pel·lícula i bé, comencem la jornada de la tarda i us presento en primer lloc el Ferran Miquel, que és guionista i director tècnic del documental L'altra normalitat, cofundador de la cooperativa Grup DEM, és llicenciat en Filosofia i Ciències de l'Educació, amb especialitat en Pedagogia Terapèutica. És funcionari del cos de professorat de l'ensenyament secundari de la Generalitat de Catalunya i és doctor en mètodes de recerca avaluativa i qualitativa. És coordinador de projectes artístics a l'associació Pasparto, ha voltat per mig món i actualment és també consultor independent. Es vol jubilar però no el deixem. Com va anar això, Ferran, aquesta pel·lícula? Deia, bona tarda. Doncs primer, com sempre, agrair la possibilitat de participar en aquesta trobada i de poder presentar aquesta pel·lícula de fa 43 anys, no? Ha passat molt de temps. Cal dir que aquesta, jo, els meus orígens, diguem-li, estudiós de, o estudiant de pedagogia a la facultat i un col·lectiu de nois i noies que treballaven una mica hipiosos, una associació de pares ens va contractar perquè féssim de monitors en una escola-taller que havíem muntat i que els havia cedit l'Ajuntament. Allí comença el meu coneixement en el món de l'educació especial. Aquest coneixement s'allargarà fins l'any 1980, més o menys uns 20-25 anys, en els que vaig deixar l'educació especial per dedicar-me a un altre tema vinculat també amb les relacions humanes, amb la relació social, però no ja amb educació especial, entenguent que era un camp que per mi estava no superat però que em veia impossibilitat, diguem-li, de seguir-hi treballant amb ell, no? Necessitava objectiva. Aquesta pel·lícula la vàrem fer a l'any 80 i aquesta pel·lícula ja era el final de la meva etapa en el centre que en aquell vam muntar feia 15 anys. L'origen deia que una associació als anys 60 i pico hi va haver-hi els moviments socials de les associacions de pares que davant de la inactivitat i davant de la deixadesa des d'un punt de vista, diguem-li, administratiu, es van animar, sobretot, almenys aquí a Catalunya, van ser pares de classe mitjana, amb un estat de benestar en molts casos elevat, els que van promoure la solució, diguem-li, de què fer amb els seus fills des de que naixien, el cas dels Reventós, del Cava, que va tenir una nena mongòlica, igual, síndrome de Down, i que a mesura que es va anar fent gran doncs hi va fent una guarderia, una escola, fins al final la residència. Vull dir, hi havia un poder adquisitiu i un moviment, doncs, diguem, de classe mitjana que es va atrevir a tirar endavant aquests projectes. Una d'elles, doncs, l'Ajuntament els hi va cedir uns locals i va muntar una escola-taller. Aquests estudiants hipiosos i de psicopedagogia, doncs diguem així, ens van contractar i vam anar a treballar allà perquè d'alguna manera havíem de sobreviure, havíem fet voluntariat però cobràvem el primer mini sou. La feina que ens van donar era, doncs, al matí havíem de treballar l'escola, llegir, escriure, matemàtiques, vull dir, tots els temes, diguem-li, educatius escolars. Després dedicàvem un temps a manipulacions, manipulats. Una empresa d'elèctric, fent una obra social, diguem-ho així, va donar material per desbarbar. I als nanos, doncs, era una feina molt rutinària, molt simple, i que ens passaven algunes hores fent aquestes feines que d'alguna manera, doncs, servien per anar entrenant o entrant en aquest món del treball. Després dinàvem, perquè estaven tot el dia, i després de dinar fèiem activitats lúdiques, socials, activitats esportives, culturals. Vull dir,
una mica intentàvem, és la feina que ens van assignar, hi havia un director i els pares ens van assignar que la nostra funció era aquesta, estar amb els nanos i per tant estàvem tot el dia. Els pares, evidentment cal valorar-los, en aquells pares calia valorar la iniciativa, no? Vull dir que davant de la indiferència de l'administració ells prenen aquesta iniciativa. I aquesta iniciativa doncs, els envolentona, creen una associació i aquesta associació creuen ells convençuts de que són l'únic que poden aportar solucions. La solució, doncs, el que fan és el que entenen que s'ha de fer, que per treballar necessiten l'escola, bé, bueno, utòpic i utòpic. Almenys estem parlant dels anys 70. En aquests moments, aquests pares, doncs, contents de muntar això, i ens donen a fer aquesta feina. Nosaltres, que no coneixíem pràcticament el que era el món de la deficiència mental, o dels subnormals que se'n deia abans, no el coneixíem gens, però anàvem una mica de col·leguilles, vull dir, érem una mica irreverents de cara als pares, perquè amb aquells nanos els vèiem, des de la nostra perspectiva, els vèiem com a normals, ho eren, en la seva deficiència, en el seu món, eren tan normals com nosaltres. L'únic que, evidentment, el que ens manaven que féssim amb ells, ens adonàvem compte que no tenia massa sentit. Vull dir que ho feien perquè ho havien de fer, però nosaltres enteníem que era omplir un temps, però que no servia pel que nosaltres enteníem que era la possibilitat de que aquests nanos poguessin incorporar a la societat, que aquest era el seu objectiu. L'objectiu, enteníem per nosaltres, no era tenir-los, un fet important, treure'ls de casa, perquè la majoria d'aquests nanos, per moltes raons, perquè el documental, perquè la pel·lícula aquesta s'hi va haver d'incorporar aquest documental, les causes, perquè hi havia moltes famílies que tenien mala consciència per raons d'índole religioses, morals, era bastant complicada i hi havia un elevat concepte de culpabilitat i per la qual cosa havien de treure. Però amb ells, els treure'ls de casa i portar-los a un lloc, no al carrer, sinó a un lloc controlat, se sentien més tranquils, se sentien més segurs i per la qual cosa feien el que havien de fer, escola, treball i oci. I ara això, nosaltres, que possiblement teníem una altra concepció, no estàvem, no coneixíem pràcticament el món, estàvem estudiant, vàrem descobrir en poc temps, perquè anàvem de col·leguilles, insisteixo, és una manera de dir, no ens els miràvem com aquells nens que els hem de protegir, sinó més aviat així, no? Molt bé. La que vam descobrir en poc temps va ser que aquells nanos, quan els ficàvem en situacions diferents, quan els hi creàvem diferents exigències o ens mullugàvem pel carrer o fèiem alguna cosa, aquells nanos reaccionaven d'una manera diferent. No es limitaven simplement a fer allò que els hi dèiem, deixaven de ser dòcils i es mostraven, o ells mateixos es anaven descobrint a si mateixos. Això va fer que nosaltres ho parléssim amb el director i que li vam suggerir que canviéssim aquest sistema, que això no tenia cap sentit, que des del nostre punt de vista aquells nanos no els ajudàvem en res. El que era important és que volíem descobrir-los, volíem que es descobrissin. No tenien cap interès en fer-los normals, sinó que ja ho eren, sinó simplement respectar-los i conviure. Aviam fins on ens portaven, perquè era el gran desconegut, era aquella persona que no coneixíem. I prèviament, per molts estudis o pel que fos, per molta ciència, estaven ja etiquetats. Nosaltres, convençuts que podien donar molt de més, vam fer una proposta. La proposta era senzilla, deixar de fer totes aquestes coses i enfrontar-los, vull dir, si algun problema tenien, això és el que els vam dir, era la societat, eren els normals, no ells, que era el que hi havia un rebuig. Els pares, aquesta idea de que nosaltres el que volíem era treure'ls al carrer, que interactuessin amb la realitat, no fer simulació, conviure, que gestionessin els conflictes, que s'hi trobessin, que s'equivoquessin, que ens trobéssim amb tots els conflictes quotidians de treure aquests nanos al carrer. Això, els pares, el director, una mica que seguia la corda dels pares, abans de la paraula dels pares, no ho van trobar bé. Van considerar que això era una bestiesa, que nosaltres érem molt descerebrats, que aquells nanos els havíem de cuidar, perquè aquells nanos els tenien que protegir, i això la societat els hi faria mal. Això va entrar en una dinàmica que nosaltres, insisteixo, possiblement amb molt poc diplomàtics, ens hi vam enfrontar obertament. Els hi vam dir de tot i, evidentment, difícilment podien acceptar-ho.
però a sobre, en aquest període del que nosaltres suggeríem fer una sèrie d'activitats i en el fons no volien, els vam dir que ser pares no els donava la categoria de saber quines eren les necessitats i el que els seus fills necessitaven, sinó que ser pares feien la funció, estava bé, havien fet molt bé treure'ls de casa seva, però enteníem que s'havien d'enfrontar a la realitat. Els pares amb això eren molt reticents, tenien por, i tenien por, i en certa part era certa, perquè evidentment molts d'aquests nanos havien estat, diguem-li, marginats, maltractats, se n'hi enreien, no? La gent se'ls mirava pel carrer i els pares tot això els feia sentir molt violent. Tot i així vam dir que nosaltres intentaríem fer-ho d'una manera més controlada, però que havien d'interactuar, que ho havíem de provar. La raó va ser que no. L'altre tema que vam trobar amb els pares, aquests són conceptes que després, en tot cas, plantejarem el paper que en aquests moments tenien els pares que volien marcar com se'ls volia educar. Tenien un concepte que imposaven, no saps ben bé per què, i s'entenien, nosaltres això no érem crítics, simplement que els hi debatíem. Però l'altre tema que va fer ratllar la gota, diguem-li, el que ja va fer que ens emprenyéssim amb ells i que els engeguéssim a passeig, va ser perquè ens vam ficar el com tractaven l'associació. Eren pares, classe mitjana, tenien una certa iniciativa, se'n van envalentonar, de no ser res, anaven a les ràdios, anaven a les televisions, és igual, anaven als diaris, els feien entrevistes, i llavors el concepte aquest de formar part, que no era la seva feina, doncs formar el que vam fer, una associació, vam legalitzar-ho, vam buscar tot el que fos, perquè aquesta associació tirés endavant. Però se'n van donar compte que l'administració seguia, com sempre, passant, subvencionant molt poc, alguna que altra concessió, però que en el fons necessitaven mantenir aquella associació i necessitaven diner. Llavors, aquest diner no se'ls acudeix res més, o almenys nosaltres, aquesta va ser una altra de les grans crítiques, no sé res més que fer campanyes publicitàries. I campanyes publicitàries amb balles, amb els diaris, el que sí, que tenia un cost, que hi havia gent qui els hi cedia doncs, els cartells o d'alguna manera els subvencionava, però que en aquestes imatges, a més cal veure les imatges en l'època, doncs sortien nens mongolis enganxats allà amb un llibre, amb un vidre, l'altre allà un nen quasi mig plorós, aquestes imatges que d'alguna manera el Llorenç Soler, que va ser el que el director de l'obra va intentar retratar, no? Retratar aquest pobre nen, aquest pobre desgraciadet, no? que el que mereix és compassió, és ajuda, és paternalisme. Llavors, clar, vull dir, aquesta imatge que ells donaven, evidentment que sí que donava diners, sí que feien recapte, però des del nostre punt de vista recaptaven almoina, no ajudava. Ells deien que no, que tot això serviria per fer més gran, per millorar encara més les prestacions, per fer-se més grans, per tenir més nanos, perquè després faria una residència, vull dir, van fer una mena al compte la lletera, quan nosaltres li dèiem les coses són més senzilles, el primer que hem d'intentar és veure què són, no, són els grans desconeguts, no és un problema de passar-li un vendor o passar-li un test d'intel·ligència, un CI, no. Necessitem posar-los en situacions reals. I aquí ells van dir que no. Llavors, a sobre els hi critiquem que feien demagògia, que utilitzaven, que ells mateixos que deien ingressar a la societat els nanos, l'únic que estaven fent era encara reafirmar més la seva deficiència. Per tant, era una contradicció, això no ho van suportar, és cert, vam ser impertinents, i la solució final que van trobar va ser acomiadar-nos. Van acomiadar perquè consideràvem que amb les nostres barbes, la nostra manera de tractar-los, la indiferència, la irreverència que teníem els nanos, la manera que teníem tot de fer-ho, no era l'adequada pels seus fills. Vam anar a judici, el jutge va dir que tios amb aquestes pintes evidentment no estaven qualificats per portar uns nanos d'aquesta categoria. Rebotats, vàrem, sis d'aquestes persones que ens van dir dos minuts, dintre d'aquestes, ja m'ha fet perdre, aquestes sis persones el que vàrem fer va ser, no pot ser això. D'alguna manera nosaltres hem de demostrar que el que estem dient
no estem al·lucinats, nosaltres hem descobert tot un món, un món que ens van enriquir, en unes coses que feien que desconeixíem totalment i que només calia que fossin ells, respectar-los, acceptar-los com són, no criticar-los, no posar valors morals, sinó en tot cas ètics, el dret a ser com un vol ser. No? El problema era nostre, no teníem els mecanismes, no, per fer això. Llavors ens vam envalentonar i vam muntar un centre d'educació especial, vam muntar una cooperativa de treballadors, de professionals, em sembla que va ser la primera que es va fer, i ens vam embrancar a muntar una cooperativa i un centre d'educació especial, però diferent. I vam anar a parar en un barri. En aquest barri que era Horta, totes aquelles idees que nosaltres teníem, tots aquells conceptes de treure els nanos del carrer, el lloc on estava Horta no deixava de ser un espai industrial, 9 metres per 5 i 4 plantes, vull dir, no era un lloc, no teníem piscina, no teníem bar, no teníem res. Però això va ser el que ens va agradar més, això és que el que entenem que va ser l'aportació que va fer en aquells anys Grup DEM, que va ser el barri qui era la nostra escola, va ser la plaça Bacardí, el nostre pati. I els nanos, doncs, com que no teníem res, anàvem a esmorzar en un bar, anàvem a dinar en un restaurant públic, Can Gaig, curiosament, avui amb Estrelles Michelin, anàvem al mercat, convivíem, participàvem en totes les activitats, pintàvem els carrers, ho fèiem tot, i ho fèiem en el barri. I els nanos es van integrar en el barri. I això ens va fer veure que evidentment l'únic que calia era deixar que volessin, que fossin ells, que els coneguessin. I molta de la gent, aquesta pel·lícula que s'ha fet, això és Horta. I després doncs, hi ha altres tallers que van fer. Llavors, això a nosaltres ens semblava molt bé. La realitat va ser, amb endolls, amb amics que teníem, que estaven ficats, vam veure que molts d'aquells nanos estaven mal diagnosticats. Una, l'última noia aquesta, no la Rosario, l'anterior, que és una noia maca, era una nena mal diagnosticada, que evidentment quan va entrar allà era un altre problema, el mal diagnosi. Però el que vam buscar és que la majoria de nanos, nosaltres teníem 45 nanos, d'aquests 45, el 40% els vam col·locar, en el bon sentit de la paraula, casa d'un familiar, amb una empresa, un amic que tenia, i molts d'ells, alguns encara ens hi relacionem, almenys jo, doncs encara segueixen treballant, no van tenir problemes, no eren nanos conflictius, l'únic que això sí, estaven en llocs especials. L'important no era el treball, l'important si els donava un sou, l'important era que convisquéssim amb altra gent. I això va ser doncs, un element que estàvem satisfets, evidentment, amb molts problemes, amb moltes dificultats, no era fàcil. Per la qual cosa, aquest primer punt, una de les raons perquè es va fer la pel·lícula i una de les raons de les crítiques que nosaltres vam fer eren les associacions de pares, l'associació, no podem pluralitzar. L'associació perquè aquella associació va perdre el control, va confondre, es va enlluernar, va passar de, no sé, em va fer una qüestió personal i mai d'aquest tema em pot ser una qüestió personal. I llavors doncs, aquí van entrar. Després sabien que entraven ja amb discussions, amb rivalitat amb altres, amb qui tenia més subvencions, vull dir, van entrar unes dinàmiques en la que evidentment ens semblava que aquest concepte d'associacionisme, que podia ser molt positiu, possiblement, perquè no eren les persones, perquè no sempre les necessitats justifiquen el que les assumeixis. I això va ser un dels temes claus, va ser una de les raons que van justificar la pel·lícula. L'altra, ens hem d'ubicar als anys 80. Als anys 80, un moviment d'escoles taller van suggerir muntar una coordinadora de tallers. No? Nosaltres hi vam participar, per descomptat. Hi havia dues postures, perquè es volia reivindicar. Una postura, que era un col·lectiu de centres, era exigir a l'administració que subvencionés els centres d'educació especial i que alhora garantís la feina
digna que feien els seus treballadors. Aquesta és una de les exigències. Per què? Perquè normalment aquests tallers depenien molt de les subvencions, dels pares, i el que es demanava és que fos la pròpia administració qui ho assumís plenament. Per tant, tant els tallers pròpiament dits, el seu manteniment, com el personal. L'altra postura en la que es pot deduir i participar amb nosaltres era dir, la primera norma era treure el tant per cent d'admissió a les empreses de deficients o minusvàlids i per tant obrir-ho a totes les empreses. La segona cosa, que evidentment tanquessin els centres d'educació especial, els tallers tanquessin, perquè paulatinament, perquè la idea és que s'incorporessin en les empreses en funció de les seves capacitats i de les seves característiques i evidentment també de les empreses. I la tercera cosa és que el personal s'havia de formar. No n'hi havia prou de posar-se una bata blanca o blava, ser simpàtic i cuidar els nens happy-happy. Vull dir, ens semblava que calia molt més. Els millors professionals havien de treballar amb aquell col·lectiu de joves. Llavors vam suggerir que s'establís una carrera, digue-li, de tutors mentors d'educació especial en la que la seva funció havia d'anar encaminada a dos nivells. Per un costat, fer el seguiment en els nanos que en diferents centres d'empresa anessin anar fent el seguiment perquè ells adaptessin el lloc i perquè anessin entrant en la dinàmica de l'empresa. I la segona part, perquè si els nanos estaven a l'empresa, per descomptat que els que treballaven amb ell l'acceptarien, el descobririen i podrien crear aquesta relació, evidentment, afectiva, relacional. La segona part, evidentment, era que aquests mentors tutors, el que no tenia sentit és que només ens quedéssim en aquest nivell. La idea era que també es creés un equip multidisciplinari, multiprofessional, que treballessin conjuntament totes les àrees que aquests nanos treballaven. Per tant, doncs, des dels aspectes d'escola, els aspectes d'oci, tots els aspectes, de tot que treballés com un projecte a partir d'un procés col·laboratiu. En aquells moments es parlava de cooperatiu, nosaltres parlàvem de col·laboratiu. Per què? Doncs perquè enteníem que el tema de l'educació especial, com molts altres, s'ha d'agafar des de la globalitat i la complexitat. I aquesta complexitat requereix treball col·laboratiu. I treball col·laboratiu és que cadascú assumeix la seva responsabilitat, no hi ha qui mana, cadascú aporta la seva aportació en el tema que es treballa i entre tots, per consens, evidentment s'arriba a les decisions. Nosaltres proposaven aquestes coses. Ferran, que arriba la Núria i la Inés i hauries de parar. Tallo? Perquè si no, no ens donarà temps. Bueno, doncs necessito... Sí, però necessito dir... Perquè llavors hi ha més gent que ha de parlar. Vaja, sí, val, però un dels problemes que tenen aquestes reunions és que volem ser tan científics que marquem aquests horaris i la realitat és una altra. Vull dir, hem de ser més flexible, val? Si no, tants cartesians, així estem. Vale, acabaré. I no em perdis perquè hi ha 30 segons perduts. Vinga. Què volia dir? Com a reflexions que nosaltres podríem dir, la pel·lícula reflecteix aquests dos elements. Reflecteix la crítica tant en un costat en els pares, que assumeixen responsabilitats, que en fan una qüestió personal i que en el fons els porten a que encara segueixin sent deficients, perquè serà una ironia i no vull, però sembla que necessitaven viure d'ells, perquè era aquesta contradicció profunda a nivell evidentment afectiu. I la segona, que surt aquí també, els professionals, home, és que si van a l'empresa d'alguna manera els hi faran mal. Doncs si a l'empresa li fan mal, el que no has de fer és tenir-los tu. Lluita, perquè el normal és que superem el que li faci mal a l'empresa, perquè si no, fem el joc. L'altra cosa és que els pares, en lloc d'assumir la responsabilitat, la solidaritat, en el món hi ha més de 2 milions d'ONGs, la solidaritat no la podem entendre que treballem les emergències per sobre de les prevencions. Els poders
els hi surt molt rendible treballar les emergències, només cal veure-ho, i no les prevencions, perquè evidentment no són a cap nivell ni política. Ara, passat això, ho solucionem. No hi ha prevenció, hi ha un joc d'emergència i tots anem a fer emergències, però el problema és que no se soluciona. Per tant, el que volíem acabar dient de que si un problema, entenem, el plantegem malament, per molt bé que apliquem les solucions, sempre està sentenciat pràcticament a fracassar. Per la qual cosa, el tema de fons és plantejar bé els problemes. I plantejar un problema no vol fer-ho, que ho hem de fer des d'un punt interdisciplinar. Però el problema que tenim avui és que vivim una societat en què societat de consum, neoconservadora, i Adam Smith en el seu moment va crear la divisió del treball. Divisió del treball útil pel món del treball, però la divisió del treball no pot ser útil en el camp sociocultural, perquè si no cadascú fa la seva feina. Aquest és el meu departament i no la globalitat, la complexitat. Aquest és el problema de fons. I entenem des de la nostra perspectiva que possiblement ens estem equivocant en aquest diagnosi. Llavors, per acabar, diguem-li, la idea després d'avui, que he tingut l'ocasió de dinar amb vosaltres, que m'ha enriquit, perquè jo portava des de l'any 80 que vivia en un altre món, he descobert que moltes d'aquelles, no n'hi diré patologies, sinó aquells vicis, avui segueixen vigent. I que seria molt bo que reflexionessin sense por, féssim una anàlisi, però no sols, no de capelletes, sinó interdisciplinari. Treball col·laboratiu. Val? Tots som vàlids i els acords els prenem per consens. Si això ho poguéssim fer, evidentment, iniciatives n'hi poden haver altres, però si, i acabo, si volem ser solidaris no anem muntant ONGs i col·lectiu. La solidaritat també passa a assumir la nostra responsabilitat i exigir als polítics que facin el seu solidari amb la societat. La ment humana ens ha donat la capacitat de crear un codi ètic que ens permet ser ciutadans i crear un codi deontològic que ens permet ser uns bons professionals. Anem a veure, qui paga no mana, d'acord? I aquest seria que qui mana no ha de pagar, perquè ho tenim amb els que es dediquen a fer avortaments, els metges, codi deontològic, jo no faig un avortament. Per què no ho podem fer els altres? Per què no ens neguem a fer coses a canvi del sou? Pensem-ho. A mi m'ha enriquit molt. He tornat a molts anys enrere, 40 anys enrere. Espero que no us hagi pagat una pallissa massa forta ahir. Jo ho sento. Jo ho sento. Jo ho sento. Gràcies, Ferran. És un plaer. És un plaer perquè et saps. No. Que jo no hi treballo. Aquesta és l'ironia, que jo no treballo en el tema. Se sent ara? No? Ai. Sí? Bona tarda, vale. Gràcies, Ferran. Un plaer. Llàstima, tenim el temps que tenim. A veure, volia reincidir agraint a l'organització, a l'Oriol sobretot, doncs, bueno, poder estar avui aquí amb vosaltres, no? I agrair també les conferències de l'Stephanie Antlich aquest matí i de l'Isako Katsui, que han estat formidables. Si ens estan dient, ei, això de memorialitzar val la pena, perquè abans no sabem d'on venim. De la pel·li volia dir res, 2 minuts. A mi és una pel·lícula que m'emociona molt, no? I me'n vaig al final del que volia comentar. Hi veiem molts canvis de fa 45 anys en ara? A mi em recordo allò que deien els anglesos, el NIMBY, not in my backyard. Okay? És a dir, vale, sí, som solidaris, però en el jardí de casa no el vull. 4 idees de la pel·lícula. Fixeu-vos, estem parlant d'altres normalitats, normalitats que no són estàndards. Llavors, clar, en funció de les ulleres que ens posem, veurem una cosa o en veurem una altra. Vale? Hem sentit paraules com deficiències subnormals, deficients mentals, minusvàlids, mongolis, mongos. Una mare li deia mongo al seu fill. Carai. Per tant, estem veient un model també que era mèdic i rehabilitador. Venim d'aquí. Vale?
veiem aquest rebuig, veiem aquesta bonomia blanquejada, no, sí, sí, molt maco, jo el vull, però, clar, potser la clienta s'enfadarà, o potser es pot fer mal, o potser és un perill. Estar més bé en un entorn especial. Recordo també que la majoria de persones en aquestes èpoques es deia que el que tenien era anòxia connatal, i és que havia faltat aire al cervell. Era una de les diagnosis més habituals que hi havia, no? També, ostres, també veiem que totes se centren en les limitacions. Sí, però no haurien d'existir. Sí, però aquesta hipocresia, no? que es desprèn de la pel·lícula i que va saber realment transmetre molt i molt bé. No? És a dir, hi ha somnis. Jo vull ser funcionari. Funcionari, has vist? Va, llavors ho vas comentar després. Jo vull ser perruquera, jo vull ser poricultor, jo vull ser budista, hi ha somnis, no? És a dir, que has d'ajudar, doncs, a tirar endavant, no? I veiem famílies que estan patint realment, no? Famílies, ostres, molt sobreprotectores. És aquest nen etern, aquest bonisme, no? I aquella imatge d'aquell noi, doncs, amb una cadira, amb una nina. És a dir, aquest bonisme i aquesta, bueno, aquest suport que donem sempre, no? Aquesta eterna està sempre, doncs, que no deixes créixer, eh? Volíem obrir un debat, però en tot cas el deixaríem pel final, perquè ara ja passem de l'hora. Deixa només dir una cosa. Una, però només. Sí. Ahir va haver un fet, ahir va haver-hi un fet en el campionat aquest mundial o europeu de futbol, hi va haver-hi un jugador francès, o dos o tres, que van fer una aportació, van donar el seu punt de vista des del punt de vista polític. Van parlar de que no es pot permetre que les eleccions franceses guanyi l'extrema dreta, etc, etc. I després un futbolista de l'equip espanyol va dir que ell considerava que aquesta aportació que havia fet el futbolista francès no era dient, perquè ell el que feia era treballar futbol i la seva missió és només poder parlar de futbol. Per tant, aquí tenim, això ahir, tenim el que és la societat. Aquest és el meu territori, aquest és el meu... I per la qual cosa, a mi no m'emprenyis. I aquesta visió global de complexitat no estem capacitats, no ens han educat, l'escola no educa per això. L'escola és PISA, l'escola OCDE, l'escola és mercat de treball. No s'educa la societat, no eduquen a ser ciutadans. Aquest és el gran dèficit. El dèficit de la societat no és l'economia, és la ciutadania, d'acord? I vosaltres això ho teniu, ho viviu en el vostre camp i jo en el meu que he treballat. Bé, doncs moltes gràcies. Adéu.